Hi ha una dita xinesa que diu: tot el que camina, neda o vola, va a la cassola. I és que menjar carn d'un animal o un altre és una qüestió cultural. Al Japó mengen balena, a Colòmbia tortugues i a Austràlia cangurs. Als Estats Units troben horrorós que mengem conills i als Pirineus tradicionalment sempre s'ha consumit carn de poltre. Una delícia que a alguns encara els costa d'acceptar el seu plat. Si se superen algunes reticències, la carn de poltre és extremadament saludable. La gran quantitat de ferro que conté, el poc greix i la presència d'omega-3 són arguments suficients per vèncer els prejudicis. Abans, quan els nostres avis eren més joves, el que sí que hi havia consum de carn de poltre per les anèmies. El que passa que, per el que jo tinc entès, no s'acabaven de menjar la carn, és a dir, feien suc amb la carn i es beguiven el suc de la carn per l'anèmia. Però el consum de carn, no, aquí a Andorra no es menjava gaire carn de poltre. Sobretot cap a la Cerdanya i cap al Pallars hi ha bastanta tradició de cria de poltre. L'únic que no hi ha tanta tradició de consumir-ho aquí. És a dir, moltes vegades el que es fa és exportar els poltres, moltes vegades cap a Itàlia o cap a França, i el consum aquí era molt reduït. A França, i especialment a Itàlia, la carn de poltre és un menjar exquisit i molt estès entre la població. Per cada poltre exportat, poden arribar a pagar uns 600 euros, tot i que l'objectiu d'aquesta família d'Ordino de tradició ramadera és la consolidació del mercat nacional. Llavors nosaltres, per exemple, ara estem fent un consum més o menys d'un poltre per setmana, de tot Andorra, entre carnisseries i nosaltres i tot, un poltre per setmana, més o menys. El poltre no és com els vedells que neixen durant tot l'any, el poltre és molt estacional, llavors normalment neixen a la primavera i s'han de mantenir durant un any. Més o menys l'engreix del poltre es comença a fer quan tenen 7 o 8 mesos, i llavors es fiquen a l'engreix uns 3 mesos, però clar, si tots neixen a la primavera s'ha d'anar mantenint perquè durant un any tinguem poltres. S'ha d'anar fent l'engreix en proporció per anar-ho mantenint. Són cries molt delicades i que requereixen més atenció que no pas d'altres animals de granja. Però la Sílvia i els seus germans van decidir fa uns anys reinventar-se i centrar-se només en la comercialització de carn de poltre com una aposta original i de qualitat. A mi fins i tot de vegades em sap greu perquè hi ha molta gent que em diu: ai, és que jo no em puc menjar perquè jo m'estimo molt els cavalls i jo he tingut cavalls, i jo els dic, jo també tinc cavalls i fins i tot potser me'ls estimo més que tu, però s'ha d'entendre que si no féssim aquest procés no, simplement no en tindríem. La gent que els veu a la muntanya, que de fet són uns grans netejadors de la muntanya i per això moltes vegades no hi ha incendis, i si no hi hagués aquest procés no hi serien, no els veurien. Poltran s'ha convertit en l'empresa de referència al país per trobar aquest tipus de producte gastronòmic. Compta amb el segell de carn de qualitat controlada d'Andorra i adaptada als nous temps, fa la seva venda per internet. Normalment tenim un dia de preparar la carn i quan acabem de preparar-la sortim immediatament a repartir, perquè la nostra intenció és que el producte arribi quan més fresc millor a casa de la gent. Llavors, normalment fem uns lots i els portem directament a casa. Tenim restaurants també, alguns restaurants, però bueno, ara, per exemple, amb el Covid, els restaurants han baixat molt i gràcies a Déu han pogut equiparar una mica les vendes amb els particulars, que llavors no hem tingut més, perquè quan es van confinar el mes de març va ser un parón total i nosaltres sí que vam poder continuar anant portant carn a la gent a casa. A l'horitzó hi hauria la possibilitat de demanar el distintiu europeu d'indicació geogràfica protegida, com ja el té la carn de vedella d'Andorra, però són tan pocs els ramaders del país dedicats a l'engreix de poltre que es fa difícil impulsar la iniciativa. Es podria fer igual que es fa amb la vedella, també es podria fer amb el poltre. Això sí que és un tema ja de ramaders d'Andorra, que són ells que ho haurien de fer.
la diferència entre el poltre i la vedella, jo crec que també es podria fer un CGI d'IGP tranquil·lament, perquè més o menys són els mateixos passos. El que ens agradaria és de que la gent consumís producte d'aquí, de quilòmetre zero, que és amb molta qualitat i a més és sa, i nosaltres sempre hem intentat de fer el producte el més natural possible, és a dir, nosaltres no fiquem ni conservants ni colorants, tot el producte és 100% carn, perquè fins i tot ara que hi ha tantes intoleràncies i tant, que sigui un producte natural i accessible per tothom. Els productes artesans i de proximitat, com la carn de poltre, diuen molt de com és un país i les seves arrels. La Sílvia es va criar entre pollins i vedells i ha volgut seguir la tradició familiar. Això sí, agafant les regnes del seu propi destí.